d'ensàvem fugir al marí, en trobo de primera. De moment és dolorós veure com una descarada, així, d'una revolada, emprenia el meu ventós. Vaig dir, més val que m'adiri, que sospesi això tan gros. I després de quatre blocs vaig pensar que se'l confiti, perquè em ventós, tan dolcet, tan dir-me prenda i bufona, era una mala persona mig tocada del bolet. En ventós, quin espessit i quina pell del dimoni! En 30 anys de matrimoni, com m'havia fet patir! I ara comprenc, tot m'engresca, em venen somnis estranys, em sembla que tinc 15 anys. Sí, sí, em trobo molt més fresca. I, és clar, sí, em diuen els nois d'aquí a la vora, la senyora Flora m'ho diuen amb uns ulls. El cor, sap, em dóna ulls. I ara, és clar, els puc somriure i agrair el tracte amorós, perquè amb l'ença d'en Ventós, cregui'm, que allò no era viure. Sí, quina llagasta, fills meus! Si una sortia a l'eixida, ja et posava de seguida una cara de tres déus. I ara, em llumbo a les perpentes, sense que m'ensenyi les dents, puc agrair els compliments i les paraules atentes. I són joves molt formals. I senyors que van a l'hora. Miri, senyora Flora, estic convençuda que té el cap ple de pardals. Oh. Cregui. Bueno, ja en parlarem. Vale.